Gràcies per la vostra presència. Ens posem a la vostra disposició per a contar-vos el que hem tramitat en la Junta de Sindis i aquelles qüestions que considereu d'interès. Jo destacaria de la ple del pròxim dia 28 i 29, l'absència, la no presència. No sabem si és a petició pròpia, el que sabem és que el grup parlamentari popular no ho ha tramitat, la sessió de control, no només del president de la Generalitat, sinó dels consellers. No tenim sessió de control, és una merma democràtica, però sobretot també, a banda d'aquest fet que ens sembla gravíssim, des de compromís destacaria que el punt 1 i el punt 2 eh, és la pretensió del PP de dinamitar el nostre autogovern, d'acabar la seva etapa nefasta en aquests 20 anys de governs de polítiques centralistes i de dreta, dinamitant sense consens institucions fonamentals per a preservar la nostra autonomia, com és el Consell Valencià de Cultura i el dictamen de l'Acadèmia. No tenen consens, són òrgans estatutaris i el Consell d'Alberto Fabra va a la deriva de la crispació, de la confusió i dinamitar els òrgans estatutaris que presten un servei a la nostra autogovern. Per altra banda, dir-vos que el, un punt de l'ordre del dia, i en això ja acaba, és el que té a veure en iniciatives legislatives parlamentàries del grup Compromís, concretament la llei que nosaltres hem destacat de rescatar persones que planteja un mecanisme de mediació per a actuar contra les persones que tenen una problemàtica greu, gravíssima i que no s'ha solventat en el sobreendeutament hipotecari i buscar un mecanisme per a rescatar persones, per a solucionar aquests problemes. Tot això està fonamentat en la mesures que ha pres el govern central negatives i han sigut posades de manifest per la sentència del Tribunal de la Unió Europea de 10 de juliol sobre la modificació que unilateralment per al govern d'Espanya en la llei d'enjuïçament criminal, és a dir, per el mecanisme per a fer front al pagament. És a dir, hi ha una sentència que diu que les mesures que ha fet el govern de Mar Mariano Rajoy no són correctes i nosaltres plantegem un mecanisme, un fons, per a rescatar persones en base a una mediació i per evitar que passi el que està passant a tants.